El circuit de la Pobla de Mafumet va estar a l'escenari de la primera cursa de la temporada del Campionat de Catalunya de motocross. La participació va ser una de les grans notícies de la jornada, i és que 130 pilots van assistir a la primera cita d'aquest 2016. La gran expectació davant de l'espectacle que tothom s'ensumava va fer que el circuit de la Pobla de Mafumet presentés una espectacular afluència de públic. La primera cursa en disputar-se va ser la que englobava les categories MX 125, Sots 18 i Fèmines. A la categoria fèmines, Adelina Ramírez, Aida Castro i Mariona Valero van quedar en les 3 primeres posicions de la seva categoria per aquest ordre en totes dues mànigues, sent aquesta mateixa la configuració del podi final. Pel que fa a la categoria MX Sots 18, la primera cursa la va guanyar Elison Medeiros, seguit de Marc Oliveras i Ramon Montpart. Però a la segona màniga no es va repetir les posicions, ja que Medeiros no va poder finalitzar la cursa cedint el primer lloc a Ramon Montpart, que va creuar en primera posició la línia de meta, convertint-se en el guanyador absolut. Marc Oliveras i Pol Navarro es van fer amb el segon i tercer lloc respectivament. La cursa d'MX 125 va ser més disputada. Marc Fontanals i Lluís Rigau es van alternar el primer i segon lloc en totes dues curses, mentre Oriol Segú i José Ahumada lluitaven pel tercer i quart lloc. El primer calaix del podi absolut va ser per Lluís Rigau, Marc Fontanals va fer segon i finalment José Ahumada va aconseguir el tercer lloc gràcies a una petita caiguda de Segú. Tomàs Castillo va dominar amb claredat les dues curses de la categoria MX85 cadet, mentre les altres dues places del podi les lluitaven Edgar Quirante i Òscar Coromines, que es van intercanviar el segon i tercer lloc en totes dues mànigues, empatant a punts. D'aquesta manera, Òscar Coromines pujava al segon graó del podi, mentre Quirante ho feia al tercer. La cursa d'MX85 juvenil va ser la més disputada de la jornada de motocross. Pocs segons de diferència marcaven les primeres posicions. A la primera màniga, Guillem Ferrés, Marc Pàmies i Gerard Congost obtenien les primeres places per aquest ordre, mentre que a la segona màniga, Guillem Ferrés entrava en segon lloc deixant pas a Marc Pàmies, que creuava la meta en primera posició. Per la seva part, Raúl Sánchez va poder avançar a Congost i fer-se amb el tercer lloc d'aquesta segona màniga. Al més alt del podi final trobàvem a Marc Pàmies, acompanyat per Ferrés i Sánchez en segona i tercera posició, respectivament. Daniela Guillén, de la categoria MX65, va estar una de les grans protagonistes de la jornada, enduent-se totes dues mànigues a la categoria que presentava més competitivitat, si més no pel nombre de pilots a pista, 49 en total. Després de Guillén, les places van ser més disputades. Víctor Puig va aconseguir el segon lloc a la primera cursa, però Pau Magrià va treure pit a la segona màniga i va poder treure-li la posició, deixant a Puig en tercer lloc. No obstant, la constància de Puig el va fer pujar al podi en segona posició. Per la seva part, Arnau Garcia, que va creuar la meta en tercera posició a la primera cursa, no va poder fer res per superar els 3 primers de la segona màniga. D'aquesta manera, Magrià guanyava el tercer i merescut lloc del global de la cursa. L'última cursa en disputar-se va ser la d'MX50. Bruno Miró va dominar les dues mànigues amb claredat, mentre que per la seva part, Iker Diez i Salvador Pérez van fer segon i tercer lloc a la primera cursa, mentre que a la segona màniga entrava en segon lloc Pérez i en tercera posició ho feia Edgar Gil. Així doncs, al més alt del podi, Bruno Miró, acompanyat de Pérez en segona posició i Diez en tercera. Malgrat el vent que es va fer notar al llarg de tota la jornada, la primera cursa de la temporada del Campionat de Catalunya de motocross va estar tot un espectacle i un èxit de públic i participants. Avui, amb el màxim nivell de pilots que hi ha hagut, es presenta un any 2016 amb un campionat molt apretat entre ells i que hauran de barallar-se força per arribar a ser els primers. La propera cursa del Campionat de Catalunya de motocross tindrà lloc el proper 10 d'abril al circuit de motocross de Vallgorguina.